Al carrer us desitgem molt bones festes dintre la vostra situació, que sabem quin és, però pensem cada dia en vosaltres i pensem quan estem en família, quan estem a la feina, discutir amb gent que està a favor, gent que està en contra, però el carrer crec que està viu. Podria estar una mica més viu, però li falta una miqueta, però déu-n'hi-do, ens movem molt, hi ha molta gent amb ganes discutint, a favor, en contra. Jo personalment us desitjo que penseu també, vosaltres cuideu-vos, a la vostra família sobretot, penseu molt en les vostres filles, en les vostres dones i en els vostres marits, que us vagi bé aquests dies, que segurament seran tristos, però que ens deparen un futur molt feliç. Moltes gràcies pel que esteu fent, de veritat, moltes gràcies. Sou molt valents.